Hey, Loopers. Perdoneu, estava mirant el temps que farà aquest cap de setmana. Volia pujar a la muntanya, però em sembla que amb la pluja que farà i el vent pel matí no serà possible. No us sembla increïble que puguem predir una cosa tan complexa com la meteorologia de manera tan precisa? Però si sempre s'equivoquen! És en part gràcies a les dades que ens arriben de satèl·lits que orbiten al voltant del nostre planeta i que recullen informació sobre el terreny, sobre l'atmosfera o sobre els oceans. Segur que alguna vegada heu sentit a parlar d'algun d'aquests satèl·lits, com per exemple el Meteosat, operat per l'agència europea EUTMETSAT. European Organization for the Exploitation of Meteorological Satellites. Però de satèl·lits que recullen informació de la Terra n'hi ha moltíssims, i alguns són autèntiques bèsties, complexos, gegants, amb moltíssims instruments de bord. L'Envisat, per exemple, és un dels satèl·lits d'observació de la Terra més grans que s'han posat mai en òrbita. Amb fins a 9 instruments a bord, l'Envisat, que actualment està inactiu però segueix donant voltes al voltant de la Terra, té les dimensions d'un autobús i pesa més de 8.200 quilos. What? Però la veritat és que no tots els satèl·lits que orbiten al voltant de la Terra ara mateix són així de grans. Avui en dia s'està començant a explorar la possibilitat d'observar la Terra amb els anomenats nanosatèl·lits. Voleu saber què són? Veniu amb mi. Ara mateix ens trobem al NanoSatLab, al laboratori de petits satèl·lits i càrregues útils de la Universitat Politècnica de Catalunya, a Barcelona. En aquestes instal·lacions tenim tot el que cal per fabricar i testejar precisament nanosatèl·lits. Vale. Sí. Però què és exactament un nanosatèl·lit? Un nanosatèl·lit és un satèl·lit molt petit. Tan petit que... No, de fet, no fa falta mirar-lo amb una lupa. Les dimensions d'un nanosatèl·lit són de 10 per 10 per 10 centímetres. En aquest espai s'hi encabeixen tots els components i sistemes que trobaríem en un satèl·lit convencional. I per fabricar-los, normalment es fa servir tecnologia de dispositius que tenim a l'abast i molt freqüent al dia a dia, com per exemple un smartphone. Aquests satèl·lits tenen bateries, sistemes que gestionen l'energia que consumeixen, antenes que permeten contactar amb els operadors de terra i descarregar la informació que capturen i sistemes que controlen tot el satèl·lit, l'ordinador de bord. Naturalment, aquests nanosats també poden incorporar instruments que ens permeten observar el nostre planeta i donar-nos informació sobre la superfície, sobre els oceans o sobre l'atmosfera, per exemple. Com per exemple què? Pel seu reduït volum i tamany, aquests nanosats no poden incorporar instruments que consumeixin molta energia, perquè tenen bateries petites i la superfície dels panells solars també és molt reduïda. A més que no ens hi cabria un instrument molt gran en aquestes dimensions. El que sí que hi trobem normalment són instruments passius òptics o de microones. What? El que tenen són bàsicament càmeres, que prenen imatges del nostre planeta o antenes que capturen la radiació electromagnètica i ens donen informació, per exemple, de la humitat del sol, de l'altura de les onades de l'oceà, de la temperatura o de la presència de gel. Podríem dir que els nanosatèl·lits són una mica més simples. O potser seria millor dir que són més fàcils de fabricar. El que no canvia respecte a altres objectes que hagin de viatjar a l'espai és la manera com els fabriquem. Ara mateix estem dins de la Sala Blanca, un espai on es controla la quantitat de partícules microscòpiques que hi ha a l'aire. És precisament aquí on es fabriquen els nanosatèl·lits. És molt important fabricar-los en un espai controlat i extremadament net. Doncs no volem que els components del satèl·lit, que són tan delicats, quedin exposats a pols, a humitat o a qualsevol dels altres contaminants presents a l'aire. Ah, que no es poden netejar si s'embruten una mica? No. S'han de manipular molt de compte, ja que una petita mota de pols, per exemple, al sensor de la càmera, podria empitjorar greument la qualitat de la imatge final. I el que tampoc canvia són les condicions a les que estan sotmesos aquests nanosatèl·lits. Durant el llançament, les fortes vibracions del coet que els transporta es transmet als habitacles on hi ha els nanosatèl·lits, i després, quan estan en òrbita, en el buit de l'espai exterior, aquests satèl·lits estan sotmesos a grans variacions de temperatura constantment. De debò? Per això és tan important que comprovem que res falli abans de posar-los en òrbita. Això ho fem amb les màquines que tinc al darrere, la cambra de buit i la taula de vibracions. És en aquestes màquines on comprovem que els nanosatèl·lits són capaços de suportar les vibracions de llançament o la pressió i els canvis de temperatura de l'espai exterior. Només quan els satèl·lits superen totes les proves és quan diem que realment estan llestos per ser posats en òrbita. Però la veritat és que els nanosatèl·lits no podran arribar a substituir completament els satèl·lits convencionals, perquè per les seves limitacions en volum i energia no poden embarcar instruments molt grans que són necessaris per observar la Terra. Tot i que precisament les seves dimensions fan que puguin ser fabricats molt més ràpid i a un cost menor.
Això està permetent que molts projectes a tot el món estiguin començant a considerar els nanosatèl·lits per missions intraplanetàries o per sistemes en els que tenim molts satèl·lits observant la Terra simultàniament. Una cosa que seria impossible si aquests satèl·lits tinguessin el cost astronòmic de satèl·lits meteorològics com l'Envisat o el Meteosat. I parlant de meteorologia, crec que amb el temps que fa no pujaré a la muntanya aquest cap de setmana. Em sembla que me n'aniré al cine. Fan una pel·li d'astronautes de les que m'agraden. Així que us deixo. Fins aviat, loopers!